Vale, ara una altra entitat del poble molt significativa, molt important i especial, que seria el projecte Messaia. Si voleu pujar també, ens explicareu una mica què teniu en ment. Bona tarda a tots. Res, una pinzellada només per recordar què som, no? El projecte Messaia, voluntaris del Voltreganès. Els nostres esforços estan bàsicament destinats a donar suport a la gent que, gran sobretot, que viu sola i que pateix soledat no desitjada. Aquesta és una lacra social molt important, de la que avui segurament molta gent encara no n'és conscient, però que fa falta que hi posem tots els nostres esforços per donar suport a aquesta gent. A banda del que fem, que ara us explicaré, també fem unes trobades els dimarts a la tarda amb tota aquesta gent aquí a l'Espai Sagrats Cors, que hi esteu tots convidats per participar en accions de voluntariat. Només es tracta de xerrar i acompanyar aquesta gent que almenys un cop a la setmana doncs, estan desitjosos de trobar-se amb l'altra gent del poble. El projecte en si és molt simple, el que presentem nosaltres ara, perquè una de les nostres funcions és acompanyar aquesta gent que viu sola, doncs, normalment a centres sanitaris, a vegades a fer gestions de l'administració o fins i tot a temes de compra. I en aquests moments estem utilitzant un vehicle propi, bàsicament tots el coneixeu, que és el de la Rosa Maria, que és la que porta tothom per ahí. Estem ja a punt d'aconseguir amb un renting un cotxe que ens finançaria la meitat la Caixa, CaixaBank, i llavors el que necessitem és poder portar aquesta gent doncs, en els llocs. Per això necessitem una cadira de rodes que no l'haguem d'apretar, que si pot ser sigui elèctrica, que ens serviria doncs, per facilitar tots aquests trasllats d'aquesta gent, un elevador, si pogués ser, per l'esforç, perquè moltes vegades és ella sola, doncs que acompanya amb una persona en aquests llocs. I l'altra part que presentàvem era de mobiliari, que no té massa importància. Però perquè veieu fins a quin punt és necessari tot això, la mostra està aquí. O sigui, tota aquesta gent que nosaltres donem suport i que els acompanyem no podran anar a votar. Perquè clar, hi han d'anar presencialment, no tenen la capacitat d'anar-hi. Necessitaríem aquests mitjans per poder-los aportar a l'Ajuntament a donar suport a la nostra proposta, perquè l'altra és molt complicada, és telemàtica i ells no estan preparats per tirar endavant tot això. Gràcies, sí que m'he passat de temps, eh? No passa res, va. Serem una mica... És complicat tallar-vos quan us veig tan emocionats. Moltes gràcies, doncs, Joan. Doncs us agraeixo molt haver-nos escoltat i esperem que ens dongueu suport. Moltes gràcies. Fantàstic, gràcies. Gràcies, Joan. Thank you.